Raquel Fernández, he sigut la pitxera obridora d'aquest partit contra Notre Dame. Ha sigut un partit que té un nivell molt alt perquè no deixa de ser jugar contra un equip americà de primera divisió, i tot i que les sensacions de nerviosisme que teníem totes al principi potser ens han fet cohibir-nos una miqueta, penso que ara mateix estem obrint-nos, estem demostrant el gran nivell que tenim aquí a Catalunya i que a poc, si seguim treballant, podem aconseguir grans coses i tindre un cert nom internacionalment. Hola, me llamo Morgan Ryan. El equipo de Notre Dame, nosotros estamos muy emocionados para estar aquí. Por muchos de nuestros en el equipo nunca hemos visitado este país, entonces es una experiencia muy bonita y especial. El equipo y el estadio es muy bonita y todos los jugadores en el equipo y las chicas de la clínica son muy simpáticas y es una oportunidad muy especial. Bé, doncs estem aquí al camp municipal de softball d'aquí de Barcelona, que avui és el primer partit internacional que es disputa aquí a Montjuïc, a la zona olímpica, i tenim la sort de comptar amb l'equip de Notre Dame, l'equip universitari que juga a la Lliga de Primera Divisió dels Estats Units i juguen contra la selecció catalana absoluta. La veritat és que el partit està anant molt bé. A l'anterior això han tingut un clínic d'entrenadores i jugadores amb les joves promeses, amb 40 nanes d'aquí de la zona del Baix Llobregat i de Barcelona, i esperem doncs, que el partit es desenvolupi de la millor manera possible. La veritat és que aquest camp, aquesta instal·lació, ens donarà doncs, la possibilitat i l'oportunitat de que les joves esportistes de Barcelona doncs, puguin tecnificar-se i puguin estar al capdavant i lluitar amb els equips d'arreu d'Espanya i, per què no, d'Europa, perquè en principi doncs, esperem que l'homologació d'aquesta instal·lació sigui propera i ens ajudi doncs, a pensar que en els propers anys tindrem events esportius de caràcter internacional.